La princesa i el vampir. Hi havia una vegada un castell encantat on vivia un malo, molt malo. En un altre lloc també hi havia un príncep que vivia al seu palau. Era molt bo i molt guapo. El malo malíssim sentia enveja i va enviar unes bruixes que vivien en el bosc dels fantasmes a raptar el príncep. Les bruixes l'atraparen i el posaren a la càrcel. Però també hi havia una princesa que era molt bona i volia ajudar al príncep. La princesa va enviar un cavaller per a rescatar al príncep. El cavaller va ajudar a la seva espasa, però les bruixes feren màgia i el feren desaparèixer. Després la princesa va enviar una bruita que volava i va ajudar con les bruixes. Però les bruixes la convertiren en una gallina. La princesa no sabia a qui demanar ajuda i va decidir fugir a la muntanya maldita a buscar la cova dels vampirs. Allí va parlar amb el vampir i li va demanar que l'ajudara a rescatar el príncep. El vampir li va demanar que quan ella tinguera un bebè li donaria. El vampir lluitava contra les bruixes i com era molt fort, les guanya. Però un malo va enviar a mostre verd i el mostre groc a lluitar contra un vampir. Els monstres eren molt forts i derrotaren un vampir. La princesa envia una metge a curar el vampir i ella el salva. El vampir té una lluita contra els monstres i els va guanyar, però se va quedar ferit. La princesa decidí anar al castell a lluitar contra el malo, però este era molt fort i se va guanyant. Però de sobte va aparèixer una fada del bosc i va fer màgia i convertia el malo en estàtua. La fada i la princesa aplegaren a la càrcel del príncep, però havia un pany encantat que sols podia obrir-se en una clau màgica. Buscaren la clau i la trobaren i obriren la porta. El príncep se posa molt content. Ell estava enamorat de la princesa, però la princesa estava enamorada del vampir. Al final, el vampir i la princesa se casaren i un temps després tingueren un bebè vampir. I conte contat, conte acabat.